Els moviments de la Terra, la Lluna i les seves conseqüències. Què hem d'aprendre? Algunes de les característiques principals del planeta Terra. Quines són les línies imaginàries que utilitzem per ubicar-nos? Quins són els moviments de la Terra i de la Lluna i les seves conseqüències? La Terra és el tercer planeta del sistema solar, un planeta rocós i esfèric d'uns 6.000 quilòmetres de radi. Té 4 capes: l'atmosfera, formada per aire, la hidrosfera, formada per aigua, la geosfera, de roques i magmes, i la biosfera, formada pels éssers vius. Es representen mapes en què dibuixem l'eix de rotació, que és una línia imaginària que uneix els pols. Meridians, que són semicercles que passen pels dos pols, com el de Greenwich. Paral·lels, cercles perpendiculars a l'eix de rotació, com el tròpic de Càncer, l'Equador i el tròpic de Capricorn. Els moviments de la Terra. La Terra gira sobre si mateixa en el moviment de rotació, cada 24 hores, un dia, sobre un eix inclinat 23 graus respecte al Sol, en sentit contrari a les agulles del rellotge i a 1.700 km/h. La Terra gira al voltant del Sol en moviment de translació, cada 365 dies, 5 hores i 49 minuts, un any, en una òrbita el·líptica. Les estacions de l'any i la durada del dia. L'eix de rotació de la Terra està inclinat respecte al Sol i això fa que un hemisferi en rebi els rajos de forma directa i s'escalfi més que el que els rep indirectament. El 21 de desembre, la Terra es troba al periheli, el punt de la seva trajectòria en què es troba més propera al Sol, només a 147 milions de quilòmetres. En aquest moment, la radiació directa incideix a l'hemisferi sud, mentre que l'hemisferi nord només rep radiació indirecta. El dia 21 de març la situació és diferent i la radiació solar directa es reparteix per igual entre els dos hemisferis. El 21 de juny és l'hemisferi nord qui rep la radiació solar directa, mentre que el sud la rep de forma indirecta, i el cicle es tanca amb la posició del 23 de setembre, en què tant l'hemisferi nord com l'hemisferi sud es reparteixen la radiació solar directa. El 21 de desembre i el 21 de juny s'anomenen solsticis perquè són els dies més llargs o més curts de l'any. El 21 de març i el 23 de setembre són els equinoccis. El dia i la nit duren exactament el mateix a tots els punts del planeta, és a dir, 12 hores. El 21 de desembre, a l'hemisferi nord, comença l'hivern. El 21 de març, a l'hemisferi nord, comença la primavera. El 21 de juny, l'estiu. I el 23 de setembre, la tardor. Les estacions van a l'inrevés a l'hemisferi sud. Comença l'estiu el 21 de desembre. Les estacions de l'any i les diferents durades dels dies són conseqüència de la inclinació de l'eix de rotació i del moviment de translació. Les fases de la Lluna. La Lluna fa una volta a la Terra cada 28 dies i en les diferents posicions que ocupa veiem una part més o menys gran de la seva cara il·luminada pel Sol. L'eclipsi de Sol.
Es produeix quan la Lluna impedeix que el Sol es vegi des de la Terra. Això succeeix quan, en fase de lluna nova, la Lluna es situa just sobre l'eclíptica, ni per sobre ni per sota. L'eclipsi de Lluna es produeix quan la Terra impedeix que el Sol il·lumini la Lluna. Això succeeix quan, en fase de lluna plena, la Lluna es situa just sobre l'eclíptica, ni per sobre ni per sota. Les marees són pujades i baixades diàries del nivell del mar provocades per les atraccions gravitatòries del Sol i la Lluna i per la força centrífuga de la Terra. La gravetat de la Lluna atrau l'aigua del mar. La força centrífuga provocada per la rotació de la Terra fa que el nivell del mar també pugi en el costat de la Terra oposat a la Lluna. Es generen dues zones de marea alta i dues zones de marea baixa. Les marees són més grans amb lluna nova, perquè la gravetat del Sol es suma a la de la Lluna. Són les marees vives. Les marees són més petites amb lluna plena, perquè la gravetat del Sol i la Lluna es compensen. Són les marees mortes.